pluja generosa d'aquesta primavera ha fet que per tercera vegada en més de 20 anys la presa de Vallfornès sobreeixi. Els pagesos ja han iniciat la temporada de rec i les perspectives per aquest any són immillorables. El fet que l'embassament estigui ple és un descans per garantir que podem garantir l'aigua a tots els regants durant l'estiu, també a les urbanitzacions que durant aquests anys els hem subministrat, i es dona la casualitat, cada 7 anys l'embassament ve separat. El cultiu d'estiu se centra especialment en 2-3 mesos de màxim rec. Això fa que la xarxa de rec quedi limitada per la demanda que té, i les zones més altes, donat la variació que hi ha d'altitud de terrenys que reguen quan rega tothom, tenen dificultats de pressió. Vam tenir la idea d'aprofitar l'aigua que ve per la riera durant l'estiu, que aprofitar aquesta aigua emmagatzemant-la amb una bassa i que al darrere es pogués bombar i treure consum de la xarxa de rec, destinant aquesta aigua a les zones altes de Sant Hilari i de la Coma. L'Ajuntament de Cànoves, al ser l'embassament en el seu municipi, considerava que hi tenia més drets que els altres, però el fet és que la comunitat de regants té una concessió de l'ACA per 75 anys d'explotació exclusiu de l'embassament. No hem deixat mai sense aigua les urbanitzacions. En tot cas, quan l'aigua està massa baixa, si l'hem hagut d'estrènyer o reduir, l'hem reduït en els pagesos, fent turnos, limitant les boquilles, fent una sèrie de controls d'estalvi d'aigua i promocionant molt l'instal·lació de rec de baixa pressió per abaixar el consum. I diré més, amb l'Ajuntament de Cànoves en aquell moment, conjuntament amb la Conselleria d'Agricultura i conjuntament amb l'ACA, vam arribar a un acord de subministre provisional durant 2 anys de l'aigua necessària per les urbanitzacions i pel poble que hi havia de portar l'ACA en 2 anys. N'han passat 12. Com més aviat millor s'acabi l'instal·lació d'ATL de l'aigua de subministre per boca a Cànoves, que serà un descans per l'embassament i pels pagesos que reguem. Els problemes ocasionats per la sequera del 2008 semblen ja quedar molt lluny, i és que des de la comunitat de regants, els ajuntaments afectats i la Generalitat s'està treballant perquè no es tornin a reproduir en un futur.